La primera anàlisi que hem de fer després del resultat de les eleccions en clau catalana és que no és el moment de fer-li una OPA ni a Ciutadans ni a cap altra formació política. A nosaltres sí que van intentar fer-la. El que toca ara és ser intel·ligents, ser capaços d'analitzar el que va passar i apostar clarament per la unitat constitucionalista a partir de la generositat. Crec que és evident, i avui ningú ja no pot dubtar, que Ciutadans es va equivocar a Catalunya no acceptant la nostra proposta de coalició electoral Catalunya Suma. Avui la suma dels dos partits tindria representació en el Congrés a les 4 províncies, en les 3 petites tindria un diputat i a Barcelona tindria 6. Per tant, tindríem fins a 9 diputats, quan ara totes dues formacions en sumem 4, amb els mateixos vots. Això significa que una aliança d'aquell tipus era una operació intel·ligent, era una operació que el Partit Popular plantejava assumint la seva posició en aquell moment d'inferioritat electoral, i crec que ara mateix toca recuperar de cara a les properes conteses electorals l'esperit de Catalunya Suma. I ja avanço que nosaltres iniciarem, i avui mateix he escrit a la senyora Lorena Roldán per demanar-li una reunió per treballar sobre un projecte que no ha de ser estrictament ideològic, sinó que s'ha de basar bàsicament en l'enfortiment de l'Estat a Catalunya i en l'enfortiment del moviment constitucionalista a Catalunya. La campanya electoral hem aprofitat per començar a reunir-nos amb els col·lectius que han de servir de base per la redacció del llibre blanc. Estic parlant de professors, estic parlant de forces i cossos de seguretat, estic parlant de professionals de la justícia, del món de la cultura, del teixit associatiu, aquells col·lectius que s'han vist més perjudicats pel procés de construcció nacional que fa molt de temps que es va iniciar a Catalunya. Aquest hauria de ser el projecte de mínims sobre el qual construir aquesta alternativa Catalunya Suma, que Junts segur que podria ser una alternativa guanyadora al Parlament de Cataluña. Bien, como primer análisis después de las elecciones generales en clave catalana, nos gustaría trasladar que no es el momento ahora ni de aprovechar que alguna formación política ha tenido muy mal resultado, hacerle una OPA a Ciudadanos, ni nada por el estilo, todo lo contrario. Lo que hay que apostar ahora es por ser inteligentes, analizar correctamente los distintos escenarios y apostar por la unidad constitucionalista, más que nunca, y hacerlo desde la generosidad. El Partido Popular en su momento hizo esta oferta de Catalunya Suma Ciudadanos y es evidente que Ciudadanos se equivocó no aceptando esta oferta, que era una oferta generosa para concurrir juntos a las elecciones. De haber concurrido juntos, hoy la suma de Ciudadanos y PP tendría representación en las 4 provincias catalanas, en las 3 menos pobladas tendríamos cómodamente un diputado en cada una y en Barcelona tendríamos 6, cuando yendo por separado pues solo hemos obtenido 4. De 9 a 4 hay una diferencia sustancial que demuestra que la operación Catalunya Suma, como ha pasado en Navarra, era una operación inteligente y una operación ganadora. Debo informar que hoy mismo me he puesto en contacto con el gabinete de Lorena Roldán para solicitar una reunión y explorar desde mañana mismo, si fuera necesario, un diálogo para ser capaces de llegar a un acuerdo que sobre todo no sería tanto ideológico como de un proyecto de fortalecer al Estado en Cataluña y fortalecer al movimiento constitucionalista en Cataluña. Durante estos días de campaña hemos aprovechado para hacer las primeras reuniones sobre las que vamos a redactar el libro blanco con colectivos que han sido especialmente perjudicados por el proceso separatista. Estamos hablando de profesores, fuerzas y cuerpos de seguridad, profesionales de la justicia y personalidades del mundo cultural y del tejido asociativo. Debo decir que esta apuesta por un proyecto de Catalunya Suma se convertiría inmediatamente en una alternativa ganadora para unas próximas elecciones al Parlamento de Cataluña y es más que nunca necesario que los constitucionalistas vayamos unidos. A partir d'aquí, qualsevol pregunta que tingueu, estic a la seva disposició. A mi m'agradaria saber si en la redacció del llibre blanc parlava vostè que estan participant professors, forces de seguretat, etc. Si també hi estan participant representants d'altres partits constitucionalistes. Van ser convidats a moltes d'aquestes reunions. De moment no hem tingut massa sort en la seva assistència, però esperem que de cara al futur, si aquesta oferta nova que fem acaba sent reeixida, tenim més sort. També del PSC? Bé, nosaltres de moment el que estem parlant sobretot és amb Ciutadans. Creiem que això va per fases. A mi sempre m'agrada explicar que el Partit dels Socialistes va estar a l'alçada fa 2 anys en els plenaris del 6 i 7 de setembre, va estar a l'alçada
quan va necessitar el govern d'Espanya col·laboració, però en els darrers temps, per decisió seva, han decidit apartar-se del constitucionalisme. Per tant, és més una decisió d'ells que no pas meva. A mi ja m'agradaria que tornessin al constitucionalisme, però això li hauria de preguntar vostè al senyor Iceta més que a mi.